Primers dies de doble vacunació amb bona resposta per part de la ciutadania. A l'àrea bàsica de salut del CAP Maria Fortuny de Reus, per exemple, hi ha unes 3.000 persones majors de 70 anys cridades a vacunar-se amb la tercera dosi de recordatori de la Covid, tot i que algunes encara hauran d'esperar unes setmanes a que es compleixin els 6 mesos des que van rebre la segona. Segons expliquen els responsables mèdics del punt de vacunació del Centre de la Imatge de Mas Iglesias de Reus, de moment la població cridada a vacunar-se està responent prou bé i la majoria, tret d'algun cas puntual, es posa totes dues vacunes, la de la grip i la tercera dosi de la Covid-19, sense problemes. Bueno, de moment està anant bastant bé. Nosaltres vam començar dilluns a vacunar i bueno, hem omplert, esta setmana hem omplert Covid, s'han omplert terceres dosis i en principi la gent no és massa reticent a posar-se-la, inclús i posar-se-la junt amb la grip. Sí que hi ha, sempre hi ha algú, no?, que no se la vol posar, però els que ja compleixen els 6 mesos de la segona dosis, en principi se la posen sense cap tipus de problema. I la grip, bueno, pues la grip més o menys com sempre. Com cada any. El fet d'oferir la possibilitat de vacunar-se de totes dues malalties a la vegada també està provocant que ciutadans que mai s'havien vacunat de la grip enguany sí ho estiguin fent arran de la pandèmia. L'any passat ja ho vam notar. Hi ha gent que no s'havia vacunat mai de la grip que amb tot el problema de la pandèmia del Covid se van vacunar. I després també enguany, també inclús gent que habitualment no es vacunava de la grip, com que enguany es posen la segona de Covid, te diuen, bueno, doncs posa'm la grip també, que és la primera vegada que me la posaré. Bueno, són pocs, també t'he de dir, els que es volen, el que passa això són pocs, però algun hi ha, sempre n'hi ha algun que cau. Avui dia, a més, el CIMIR continua rebent gent que encara no té cap vacuna contra la Covid. La majoria responen a dos perfils molt concrets, gent gran que ha patit la Covid i encara arrosseguen algunes seqüeles, i d'altra banda, molta gent jove que vol comptar amb la pauta completa per poder accedir als espais reglats d'oci nocturn.